Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat, and his black and white cat. Early in the morning, just as day is dawning, he picks up all the post bags in his van. Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat, and his black and white cat. All the birds are singing, and the day is just beginning. Pat feels he's a really happy Pat, man. el carter. Pat i el dia plujós. His bright red van. All his friends will smile as he waves to greet them. Maybe you can never be sure. There'll be knock, ring, letters through your door. Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat, and his black and white cat. All the birds are singing, and the day is just beginning. Pat feels he's a really happy man. Pat feels he's a really happy man. Pat feels he's a really happy man. Per no fer mal temps avui, va dir en Pat. El Jess veia ploure per la finestra. No li agradava gens la pluja. Quin dia! Les cartes molles, tot moll. Encara plovia quan en Pat va arribar a l'oficina de correus del poble. Quin temps més horrible! Mira aquestes cartes! És increïble com es mullen només al moment de ser tirades a la bústia. Sembla un dia de bugada. Què hi vol fer, doncs? Tant li fa, ja s'assecaran. Ves amb compte per si la vall s'inunda. Han pronosticat més pluja, saps? No es preocupi, senyora Goggins. El correu sempre arriba. Oh, però si ja no plou. Passi-ho bé. I en Pat es va posar en camí. Que malament que havia començat el dia. Encara hi havia algunes cases amb els llums encesos. Què li passava a en Peter Fogg? En Pat es va aturar per preguntar-li. És aquesta pluja condemnada. He hagut de deixar el tractor vell enfangat allà baix als camps. El prat està mig inundat. Després hi he caigut jo al fang. Sembla com si t'hi haguessis banyat, va dir el carter. Jo ho crec que sí. Me'n vaig a casa per posar-me roba seca i agafar el tractor nou per treure el vell del fang. Que hi hagi sort, va dir en Pat. Em sembla que el temps està millorant. Adéu. Quan va arribar a l'escola, uns nens miraven per la finestra per veure si ja havia parat de ploure. Li va estranyar de veure que en Charlie Pringle li anava a buscar les cartes en lloc d'en Bill Thompson. Hola, Charlie. On és en Bill? No ha vingut a l'escola avui. Diuen que hi ha hagut inundacions a la granja dels Thompson. Deu estar ajudant el seu pare a recollir els vents. Procura que les cartes no et caiguin. Ja s'han mullat una vegada. M'agrada veure que hi ha gent que es diverteix amb la pluja, va pensar en Pat.
Ep, no fem bromes. Adéu-siau. A la granja de Greendale va tornar a trobar en Peter Fogg. Ja s'havia canviat de roba. Vine cap aquí, Pat. Mira això. Va ensenyar-li el seu tractor nou, amb la pala de bulldozer. Això pot arrossegar qualsevol cosa. Va dir. Ja ho crec que sí, va dir en Pat. Aquí tens el teu correu. Oh, gràcies. Adéu. Al reverend Timms la pluja també li feia la guitza. Bon dia, Pat, va dir el pastor. La pluja tant cau sobre els bons com sobre els dolents. Vigila. Li diré a en Ted Glenn que vingui amb l'escala per revisar la teulada, va dir en Pat. Bon dia tingui. Que el senyor t'acompanyi, Pat. En Sam Waldron ja tenia la parada a punt. Vés amb compte, Pat. Va dir en Sam. Hi ha inundacions a les carreteres de la vall. Oh, per la meva camioneta hi passarà, va dir en Pat. M'enduré uns quants plàtans. A la dona li agraden molt. Gràcies. Gràcies, Pat. En Jess estava content de no haver de baixar de la camioneta. L'aigua li feia més por que goig. Ja eren quasi al capdamunt del turó quan van trobar la senyora Thompson que els feia senyals perquè s'aturessin. Hola, senyora Thompson, què passa? Va dir en Pat. Hi ha unes inundacions terribles als camps de més amunt, Pat, i l'aigua s'ha emportat munts de terra i ha barrat el pas de la carretera. Vine i ho veuràs. La mare de Déu, va dir en Pat. Trucaré al poble perquè vinguin a ajudar-me. No, les línies han caigut. Bé, doncs faré la volta tot caminant. No, és massa perillós amb aquestes inundacions. Podries quedar enterrat si la terra comencés a baixar una altra vegada. Ja ve l'Alf. Intentarà passar amb el tractor. Creus que podràs passar? Va dir en Pat. Ho intentaré. El va posar en marxa a tota velocitat. I...
I s'hi va quedar. És inútil, Va dir l'Alf. haurem de buscar ajuda com sigui. Aleshores va arribar en Bill amb un model d'avió en miniatura. Ja sé què farem, va dir. Posarem un missatge en el meu avió i el faré anar fins a la granja de Greendale per demanar ajuda. És teledirigit, sap? Quina idea més bona. Molt enginyós. Enviarem una carta per avió. Aleshores en Pat va gargotejar una nota. SOS. Amb això n'hi ha prou. I la va lligar a l'avió amb un tros de cordill. Bona sort. Esperem que hi arribi. És clar que hi arribarà. És un xicot molt espavilat, saps? El va construir ell mateix. En Bill va engegar el motor i l'avió va allunyar-se volant, esclar. Fantàstic! Això és millor que una camioneta. Em pregunto si podria canviar la meva per un helicòpter. Havia passat bastanta estona d'ençà que l'avió havia marxat. En Pat ja s'imaginava que es devia haver estrellat quan va sentir un motor potent apropant-se per la carretera a l'altre costat de l'obstrucció. Era en Peter Fogg amb el seu tractor nou i la pala de bulldozer. He rebut el vostre SOS. Compte! Oh! Gràcies, Peter. De res! En Pat va deixar passar primer en Sam Waldron, que també era allí esperant-se. En Ted Gleren reparava la tàpia de l'hort de ca la senyora Potash. En veure-ho, en Pat va recordar una cosa. Pots donar un cop d'ull a la teulada de l'església, Ted? El reparent ho té tot ple de gallades. M'hi acostaré quan hagi acabat aquesta tanca. Dimoni de pluja, que em fa de mal i fetes. La senyoreta Hoover anava cap a una reunió. Jo, si fos vostè, no hi aniria, va dir en Pat. Si no, potser haurà de tornar a casa nedant. Nedant? Va dir la senyoreta Hoover. 4 gotes de pluja no m'aturen a mi. I se'n va anar. Jo me'n vaig també, va dir en Pat. Adeu. I mentre en Pat resseguia la vall, semblava que volia tornar a ploure. Però ell ja esperava amb il·lusió l'hora d'escalfar-se a la vora del foc. Quan hagués repartit totes les cartes, esclar. Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat, and his black and white cat. Boom, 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 be-dum, dum,